Mireu, la consellera ens ha dit que el món es està mirant, fem tots una mica avui una cara com a seriosa. Potser perquè s'han tractat els temes de forma seriosa, ara ja us veig somriure. Però estem davant, com diu l'Òmnium, com diu l'ANC, amb la revolució dels somriures. I per tant, us vull veure tots somrient, perquè a més estem de festa major. Cosa que fa que, bueno, que malgrat l'alcalde, bueno, gaudirem de la festa. Per tant, escolteu, encara potser podem tindre, si algú vol fer alguna qüestió, vol plantejar alguna qüestió als ponents a la taula, podem d'alguna manera donar la veu a la platera. El Javi no se'n pot estar i demanar ja el micro. Hola. Moltes gràcies. Primer dic als diputats que estem orgullosos, almenys jo estic orgullós del meu Parlament, i al govern, a la consellera, que també estic molt orgullós del meu govern i que em transmet un munt de confiança. Fem aquesta consideració. Faig una proposta molt curteta a la consellera i una pregunta a l'Ernest. La proposta molt curteta és, si pot ser, expliquem més la renda garantida de ciutadania. Posem-la en valor perquè el soroll mediàtic per temes tan bàsics com el de si tenim o no tenim una democràcia o fins a quin punt, ens sorgeixen propostes tan importants que ens fan tan diferents i que jo crec que tothom les ha de tenir molt clares. Fet aquesta proposta, la pregunta per l'Ernest. Quina valoració fas dels matisos importants introduïts per Juncker en la seva resposta a una pregunta molt concreta que preguntava pel referèndum de l'1 d'octubre i que va començar amb un I was expecting this, he estat pensant en això, i que va dir que malgrat respectar les coses espanyoles al Tribunal Constitucional respectarien la decisió que prenguessin els catalans. Tot seguit afegia que caldria un reingrés per considerar Catalunya un estat de la Unió Europea. A propòsit d'això, també, com creus que anirà aquest reingrés o quina valoració en fas? I al mateix temps dels Estats Units, el mateix dia, i a més era el mateix dia que teníem el Terracor en la plaça, per tant va ser un dia orgàsmic. Els Estats Units plantejaven també un matís molt rellevant, que és que negociarem amb el partit o entitat que sorgís del resultat del referèndum. Quina valoració em fas d'això? Això és una bateria de preguntes, eh, Xavi? Jo puc dir que la proposta m'ho recullo. No, de fet, amb la consellera Bassa, que és la que ha estat durant tota aquesta legislatura batallant per aconseguir els acords per tirar endavant la renda garantida, tenim molt clar que és una de les joies de la corona, aquesta legislatura, i de cara a traslladar encara més clarament a la ciutadania que tenim molt clar quina mena de país volem, que sabem com fer-ho. I de fet, ara s'està ja tirant endavant i s'està començant a organitzar tot per engegar ja la maquinària ara a partir de l'octubre-novembre. Ja s'han fet els cursos de formació personal i s'està ja mobilitzant absolutament tot per començar a aplicar ja enguany la renda garantida. Però sí que prenc nota de la proposta i si de cas ja li demanaré fins i tot que us fes arribar a estar alguna mica d'informació perquè ho vulgui fer. Sí, deixem deixar, deixa començar una cosa que té a veure amb això que acaba d'explicar la consellera, que no cal afegir res al que ha explicat, però potser sí afegir una consideració que és també d'alguna mesura europea, i per tant, però del que tu preguntaves. I és que, amb això que deia abans que no ens hem deixat parlar del país, tampoc ens hem deixat saber realment què ens està passant, com ens comparem, com ens contrastem i com podríem ser. Una de les conseqüències del dèficit fiscal que tenim, no la menor, és que si ens comparem amb les regions del mateix nivell de producte interior brut, la mateixa riquesa general de tota Europa, nosaltres som els que tenim la pitjor situació de pobresa relativa, és a dir, la pitjor situació de desigualtat interna. I aquí hi ha, en fi, no dic que l'única causa sigui el dèficit fiscal, però aquí hi ha una explicació, hi ha una causa feta explícita en aquest sentit. I em sembla que en part la política de renda garantida intenta també afrontar això. Però és obvi que al darrere d'això hi ha un debat de model econòmic, de política fiscal, de moltes altres coses que efectivament podrem fer
a partir del 2023. Aleshores, en relació al Juncker i companyia, jo també deixem començar una mica més lluny. Nosaltres, amb aquest procés que hem intentat explicar, i jo massa breument, com deia en Jordi, jo crec que tots estarem d'acord si dic que en el 2010 aquí es va produir una reacció amb una cosa especialment d'indignació. No? Vam expressar una indignació, i la vam expressar al carrer, tots junts. Que el 2012 havíem convertit l'indignació en afirmació, aquí estem, sabem on som, i vam prendre consciència, i que el 2014, 16, 17 hem convertit l'afirmació en projecte. I en quasi decisió, la decisió és l'octubre. Doncs al mateix temps, la Unió Europea, el Juncker i els diputats, i la societat oficial de les institucions, han fet un recorregut una mica paral·lel. Han passat d'una aparent indiferència o distància, o vista, de què ens parlem, això no ens toca, no, jo tenim altres problemes que els tenen, els tenim, perquè també són nostres, han anat passant de la indiferència a la curiositat i a l'aproximació i a veure aquí què passa. Perquè clar, no som conscients de que, a veure com dir-ho, el comportament de mobilització col·lectiva social que hi ha hagut a Catalunya els últims 7 anys és absolutament excepcional en termes europeus. El que han fet Òmnium i l'Assemblea Nacional, al davant, la societat al davant i els partits, aquí no hi ha un moment de líders que han arrossegat. Els líders han seguit, més aviat, afortunadament, no? han estat a l'alçada. Però qui ha protagonitzat això és aquesta societat catalana que a l'Assemblea i Òmnium i l'àmbit del govern també, el món local, i representen tant explícitament. Doncs, aquest espectacle ha anat captivant l'interès, la curiositat europea. I ara, després de la indiferència i després de la curiositat, i el treball de molta gent, del govern, de les relacions exteriors, de les institucions catalanes, del POCAT, relacions exteriors, etc., doncs s'ha anat creant un gruix de respecte. Diferència, curiositat, respecte. No? I quan el Juncker parla ara, està expressant això. I ja no s'atreveix a dir simplement això és una qüestió interna que no ens afecta, que no ens interessa, ja us ho fareu, i això que és el que deien fa 2 anys o 3 anys. Hi ha vingut masses missions diplomàtiques i masses diputats europeus o nacionals, estatals, de tots els països europeus. I han vist de prop més o menys el que estava passant aquí. I han vist també els 11 de setembre de què anava el pany. De manera que, escolta, aquesta no és menor en absolut, aquesta expressió. Ara, deixem afegir un punt també de... Això no vol dir que ja estigui guanyat, ni vol dir que sigui automàtic. Abans el conseller ho ha explicat molt bé, i no cal afegir ni res. Però em sembla que el que va apareixent és que la Unió Europea, com has demostrat ja moltes vegades, buscarà i trobarà la millor solució per resoldre una situació nova, diferent de qualsevol anterior, però que té un interès comú compartit general, que és mantenir a Catalunya dins de la membre i els ciutadans catalans com a membres de drets i deures de la Unió Europea, amb tota seguretat. Això trigarà una setmana, un mes o un any, tant se val. L'endemà ningú ens trobarà res, la subvenció seguirà arribant. I si no arriba, vol dir, primer, hi ha una primera constatació, si no arriba, vol dir que ja ens han reconegut. Que Déu-n'hi-do. I a partir d'aquí, llavors ja parlarem des d'un altre estatus, no? Des d'un altre... A més, que jo crec que és millor que arribin i que tinguem capacitat i responsabilitat per anar conduint els consells en aquesta direcció de pragmatisme. Mira, de cara a l'octubre això tampoc és menor. Perquè ahir parlava amb la Maria Badia. No necessiten més, observadors. Ja tenen cua de gent que vol venir. Per fer observadors, o simplement per estar, per veure, per assistir, per estar a prop, per contemplar. Per això us deia abans que el d'octubre hi hem guanyat per si el que passa. Però en aquest terreny també. Però també aquí tenim una especial responsabilitat. Davant d'aquests observadors i davant d'aquesta curiositat europea hem de guanyar per 5-0. I llavors el Juncker ja firmarà ràpidament. Jordi.
Si em permet, Ernest, una mica per complementar, jo a Junts pel Sí em he tocat ser el portaveu de la Comissió d'Acció Exterior i, per tant, quan algun periodista estranger o algun... No, el president de la Comissió d'Exterior és la Marta Pascal, jo soc el portaveu de Junts pel Sí. Per tant, he tingut ocasió de parlar... Doncs he tingut ocasió de parlar, és a dir, ha vingut molta gent, és veritat, fa 5-6 anys hi havia certa diferència, però en els darrers temps doncs, s'ha produït una avalanxa, no sols de mitjans de comunicació, importantíssima, jo m'he entrevistat en els diaris més importants de Suècia, de Dinamarca, etc. No? Sinó, a més, amb parlamentaris. En relació amb això del respectarem que diu el Juncker, no? En tota aquesta gent amb la que he parlat, sí que els meravella aquest procés, que és únic, no? Perquè això no ha passat mai a Europa ni al món, un procés d'independència cívic, pacífic, democràtic, al carrer, està fent història, no? Però jo crec que, i és molt important fer-ho notar també, que els subleva el fet que no es deixin votar. És a dir, al final hi ha, per molta gent d'Europa i del món, perquè també han vingut de Sud-amèrica, l'altre dia van venir dos diputats del Brasil, dos d'Argentina, dos de Xile i dos d'Uruguai. Més enllà del debat independència sí, independència no, el subleva, i valgui l'expressió, el fet que no es deixin votar. I crec que això ha calat molt fons, també, i crec que és un argument molt de pes. No? Per tant, quan en Juncker diu respectarem, no ho diu pas com a independentista, sinó que ho diu com a demòcrata, entenc. Respecte de tot, els tribunals espanyols i les cortes espanyoles. Però escolti, si els catalans decideixen ser lliures, ho respectarem, no? Jo crec que ho diuen com a demòcrates, perquè això ha calat molt, aquesta manca de democràcia, aquesta falta de respecte d'un dels colors més importants. Deixa'm dir, tenim molts adversaris també. A Europa segueix sent un grup d'estats. Sí, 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 naturalment. I també hi ha els seus interessos. Partits, el Partit Popular, el Juncker va dir això, però el Tajani, que és el president del Parlament Europeu, fa 15 dies va dir moltes barbaritats. Aquest és un president PP pur, diguem-ne, a més amb una història de corrupció, ell també personal al darrere de fa uns tants anys. De manera que això també hi és. I si els seguim conscients que aquí tenim una realitat que és el país. Penses en països com els països bàltics, els països bàltics o Suècia, o Dinamarca. Estic molt d'acord amb el que dius. Bretanya, no? Estic molt d'acord amb el que dius que la raó democràtica acabarà passant. I si em permeteu afegir només, i de fet, ara també torno a prendre l'exemple del Julian Assange. No només és el fet de defensar els valors democràtics el que tothom té clar que ens estem jugant l'1 d'octubre i per això estem despertant aquesta empatia a nivell internacional, sinó que, com no, ho deia també un dels seus tuits, el Julian Assange, venia a dir que en aquesta mateixa mostra ara de repressió de l'Estat hi ha la causa de que hagi nascut el moviment independentista a Catalunya. Per tant, aquesta pròpia revelació de la cultura o de la manca de cultura democràtica que té i que està tenint l'Estat espanyol i, per desgràcia, no? Aquests dos partits principals, sistèmics, que són PP i PSOE, són, en el fons, també el motiu, no? I l'origen i per tant la raó per la qual ha de guanyar el sí el proper 1 d'octubre. Algú vol dir alguna cosa? No arriba al 50% i no hem sigut capaços de mobilitzar-lo, tindrem un problema de legitimitat i segurament la interpretació que es farà del resultat serà que tota la part que no ha anat a votar votaria que no, que això és el que farà l'Estat espanyol segurament. La meva pregunta és quin plantejament hi ha des del govern o des de les forces del carrer per mobilitzar-lo?
I després, si, si és veritat, que jo ho he sentit però no me l'he llegit, si la llei de transitorietat contempla un adui si no hi hagués possibilitat de votar. Si vols, a veure, la primera part, no, la llei de transitorietat no, la primera part, en relació a la participació, és a dir, si en aquesta llei del referèndum hagués imposat que fos efectiu, hi hauria d'haver un tant per cent determinat de participació, estava claríssim que el que es feia era incentivar el boicot en el referèndum. Traient-ho, t'assegures, jo crec que la gent anirà a votar molt més del que va anar a votar el 9N, i que per tant el 90% de participació serà alt, serà molt alt. Però el marge d'això és que quan l'estat espanyol va convocar el referèndum per ratificar la Constitució Europea i tal, hi va anar un 37% de la població. I es dona per bo. I el senyor Macron va guanyar la segona volta de les legislatives franceses amb no més d'un 40% de participació. Per tant, legitimitat, jo crec que sí. És evident, si va votar un 15% de la població, fem el ridícul. És que llavors potser és que no val la pena, no? Estem fent tot això perquè tenim el convenciment de que la ciutadania anirà a votar massivament i que superarem el 50% amb escreix. Perquè jo crec que la gent, fins i tot molta gent del no, vol anar a votar, per allò que dèiem dels principis democràtics. Hi ha gent que li afecta no tant la independència sí o no, sinó el fet que, escolti, jo he lluitat molts anys perquè es pogués votar, ara que voti com volen treure el dret a vot. Per tant, des del punt de vista de la legitimitat i de la representativitat, es va fer expressament de no posar-ho, de no posar un tant per cent fixa per esquivar el boicot que se'ns hagués fet, i que jo crec que aquest tant per cent serà molt important, perquè que els ciutadans sortiran a votar. Només una cosa molt curta. No sé si és d'aquesta tarda la notícia. Bueno, de fet, ahir va haver un acte d'Esquerres per la Independència i, en certa manera, tant el David Companyon, d'Iniciativa, com el Joan Giner, de Catalunya Sí que es Pot, dels Comuns, però com que és un matxembrat, allò també, de Catalunya Sí que es Pot i dels Comuns, van cridar la participació, però avui ja és oficial. Ho ha anunciat l'Albano d'Antifatxin, Podem Catalunya farà campanya de la participació i farà campanya del no, i que també sumem això. Fins i tot, hi ha gent del Partit Socialista de Catalunya que no seguirà les directives del seu partit, ni anirà a votar, encara que vagin a votar que no. Vull dir, no ens encaparonem amb els missatges dels líders dels partits polítics, perquè al final la gent és molt sàvia, fa el que vol, i per tant, afortunadament, en saben tots Comuns i Podem s'hi apunten, encara que sigui per votar que no, però és que encara que Iniciativa, el cos que ho surti dient els nostres no anirem a votar, la seva gent anirà a votar, molta gent anirà a votar, i del Partit Socialista està passant. Però no... Exacte, diuen que participaran i que volen que la gent participi activament, Podem. Però qui vagi. Només per, i com a últimes reflexions, el tema de que no parlem ni parlarem mai de percentatges des de govern, en cap cas. I com bé deia, la llei de referèndum no contempla percentatges. Per què? Perquè la Comissió de Venècia, que tant, no?, molts interpel·len i diuen que han de seguir, doncs la Comissió de Venècia diu que no s'han de posar percentatges de participació, perquè si no, és evident que quan es vol fer un referèndum d'autodeterminació és perquè hi ha uns que volen i uns altres no. I normalment els que no volen són els que acostumen a tenir el poder de l'Estat, perquè si no, no farien el referèndum d'autodeterminació els que no tenen el poder de l'Estat. I per tant, amb el poder de l'Estat és molt més fàcil condicionar la no participació i per tant fer el boicot i que no es puguin arribar a determinats percentatges de participació o de sí, m'explico? Per tant, volgudament i perquè així està recollit, reconegut i dictat de manera internacional per tots els consensos i reconegut també per l'ONU i la Comissió de Venècia, no hi ha
llindar mínim de participació. És evident que des del govern, i sempre ho hem dit, volem que participi tothom. El que volem és que tota la ciutadania exerceixi el seu dret de vot. Els que defensem el dret a autodeterminació, evidentment, però els que no volen que Catalunya esdevingui un estat independent, també. Perquè també tenim molt clar que aquests valors de convivència, aquesta societat que volem tirar endavant amb aquests valors de convivència, és a través de la democràcia, per tant, a través del vot, com a reforça la convivència. Negar el vot no reforça la convivència. El que estem fent ara no és reforçar convivència i construir futur d'una societat ben unida i ben fonamentada, amb respecte. Per tant, els percentatges ni ens els plantegem. El que tenim clar és que volem que tothom exerceixi el seu dret, volem defensar el dret a vot i que tothom participi. I evidentment, el clam ara davant d'aquesta repressió de l'Estat és que els demòcrates, tots els demòcrates, votin sí, votin no, o simplement no tinguin opinió, vagin a votar i votin en blanc, votin sí o votin no, però vagin a votar. Perquè, insisteixo, ara és ja quasi defensar la democràcia l'1 d'octubre. Pel que fa a la llei de transitorietat, ja ho comentàvem, la llei de transitorietat, el que estableix la llei de transitorietat és que si guanya el sí, i després de que es proclami, hi haurà una, entrarà en vigor la llei de transitorietat. Per tant, la llei de transitorietat va absolutament condicionada que es guanyi el sí en un referèndum i que, no, de manera reconeguda, es digui ha guanyat el sí, per tant, tirem endavant el procés d'independència, per tant, no, entra en vigor aquesta llei de transitorietat que és la que ens ha de donar la seguretat jurídica durant un moment de negociació i de transició. Aquesta és la voluntat de la llei de transitorietat. La llei de transitorietat per si no declara la independència, és després. Deixa'm afegir un arropo en aquestes que s'acaben de donar en relació a la qüestió de la legitimitat i la participació. Mireu, em sembla que tots estem d'acord en que ara acaba, des de fa unes setmanes, estem hem començat una carrera que 3 o 4 milions de persones fem de 3.000 metres d'obstacles, diguéssim. No? Però l'estem fent, aquesta, i anem saltant, i arribarem a la línia d'arribada i estic convençut que hi arribarem les degudes condicions. Ara, en qualsevol cas, a més de les comparacions històriques, la gent que va aprovar l'Estatut d'Autonomia últim, que va aprovar no només sense gaire entusiasme, sinó amb un percentatge perfectament descriptible. La gent hi va participar, sobretot. És a dir, l'Estat, amb el que està fent, està canviant aquesta qüestió. Està afegint legitimitat a cada vot que s'expressi l'1 d'octubre. Una cosa és el debat de percentatges, en condicions normals, amb un referèndum normalitzat, tranquil·lament, amb garanties, etc., quin valor té una participació més alta, més baixa. Es pot discutir d'això, es pot comparar amb altres situacions, amb el Quebec, amb l'escola, etc., amb el que vulgueu. Però amb una situació com la que estem, és a dir, escoltem, cada vot val per 10 o per 10%, eh? És a dir, si anem a votar el 40%, és com si haguéssim anat a votar en condicions normals el 80%. No ens enganyem, és a dir, és el propi Estat qui està legitimant l'argument de que una participació la que sigui legítima per tirar endavant i per prendre decisions. L'estem guanyant també, obligant-lo, en fi, amb el seu escreix d'autoritarisme, de repressió, de capteniment antidemocràtic, estan afegint legitimitat també als resultats, siguin els que siguin. Per la segona part de la pregunta que feia, la llei de transitorietat preveu que en el cas de que no ens deixin voltar es faci un acull. És evident que la llei de transitorietat no en parla d'això. Però és que, primera, si això passés, han perdut el tot. No passarà, però és que vosaltres penseu que si vingués la Guàrdia Civil i ens prengués les urnes i no ens deixéssim votar, no estaríem cap a casa i diríem
que tornaran d'aquí 10 anys. No, no. No tenim un Parlament que està democràticament elegit i constituït i que per tant sabria, entenc jo, sabria prendre les decisions que li corresponguessin en aquell moment com les ha pres fins ara. No? És un escenari que jo no contemplo perquè anirem a votar, però si passés, tenim un Parlament que farà el que toqui. Gràcies. Comença a ser hora, potser, doncs, d'anar a sopar, no? Ja comença a ser hora d'anar a sopar. I en tot cas, deixeu-me simplement afegir allò de que, escolteu, doncs, si dubten de, o no volen marxar d'Espanya, doncs potser tenen l'oportunitat d'expressar-ho. No, que no siguin rucs, que no siguin rucs, que vagin a dir que no, perquè si no, potser resulta que sense... que haurem marxat i ells no hauran expressat la seva opinió al seu vot. Mireu, li dono la paraula un moment al president perquè en tot cas faci una cloenda de l'acte i gràcies a tots per estar aquí. Bueno, aprofito també per contestar la pregunta al guant que ens llença els partits en aquesta campanya. Jo crec que tots, no només el partit, sinó us demanaria a tots vosaltres, aquí hi ha dues campanyes, la campanya de la participació i la campanya del sí, i de fet les dues. Jo us deia al principi que nosaltres teníem claríssim que aquests eren els nostres dos eixos, que un dels papers que teníem els socialistes sobiranistes, no sé si petit o gran, era convèncer l'electorat socialista perquè vagi a votar, que sí o que no, perquè vagi a votar, és el que estem fent en aquesta campanya, a part de demanar el sí. És, no sé si us heu donat, però tan valent és el vot de sí com de valent és el vot del no. El vot del no és molt valent, perquè també per qui vota no va contracorrent. A més, tant el vot del sí com el vot del no ens uneix una cosa molt important, que és el dret a decidir. Els que votem sí i els que votem no estem exercint el nostre dret a decidir. I que aquí no defallirem per fer tot aquest treball en els dies que quedes. I, bueno, també animar-vos molt a vosaltres i convenceu els vostres veïns de que votin el que siguin, si pot ser que voti que sí, però que votin. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat d'aquest acte de Moviment d'Esquerres i diumenge 1 d'octubre omplim les urnes de vots, omplim les urnes també de raons, d'arguments, de decisions col·lectives i individuals i sobretot omplim les urnes de somnis. Visca Catalunya!